Els tres porquets! Eren tres germans, tres bonics porquets músics. Van decidir fer-se la seva casa al costat del bosc. Era el primer porquet. Sense pensar-ho molt, va fer la seva caseta de palla. Però el malvat llop, que vivia al bosc, era molt envellós. Arribo cautelós al costat de la caseta, inflar els pulmons i va bufar amb força. Fuuu! I tota la caseta es va enfonsar mentre fugia el porquet. El segon porquet no va fer la seva casa de palla, la va construir amb branquetes del camp, i en contemplar tan bella casa es va posar a cantar i a tocar la mandolina. Poc va durar la seva alegria. Es va acostar a la casa del llop i va bufar com la vegada anterior. Fuf! La fràgil caseta es va desfer i el pobre porquet va fugir. Va seguir endavant el malvat llop i va descobrir una altra casa. Era la qual el tercer dels porquets s'acabava de construir. Va pensar el llop, quan bufi sobre ella volarà i em menjaré els tres porquets. Ell s'ha vist tancar la casa fa uns moments. No es fan això. Per molt que el llop va bufar i bufar fins quedar-se sense ales. No va poder enderrocar la caseta. Com és possible això? Què havia passat? Doncs que el tercer porquet, més previngut que els seus dos germans, havia construït la seva caseta amb maons i ciment, de manera que així quedaven fora de perill de les dents tan esmolades del llop. «Porquets, no m'obriu la porta!», va cridar el llop molt enfadat. «Doncs us menjaré tot i que això, perquè em vaig a pujar a la teulada i entraré per la xemeneia. Quin banquet m'espera, senyors porquets!» Llavors el tercer porquet va tenir una feliç idea. «De pressa, germanets, porteu molta llenya i tirem-la al foc, perquè bulli de seguida l'aigua de la caldera. Ja noto que el llop comença a baixar per la xemeneia». En efecte, l'aigua va bullir promptament i el malvat llop va caure a la caldera i va morir abraçat, amb qual cosa va pagar les seves moltes malifetes. Llavors, els nostres tres porquets van ballar, doncs del ferotge llop es van salvar. Vet aquí un gos. Vet aquí un gat. Que aquest conte s'ha acabat. Adeu!